abans de començar, dir-vos, no? Normalment, a les activitats tipus tasca, fem servir la qualificació per puntuació, no? Però que sapigueu, o la qualificació senzilla, però que sapigueu que hi ha dos mètodes de qualificació avançat, que serien la guia d'avaluació i la rúbrica. Començarem per la guia, d'acord? I abans de començar, farem una miqueta el procés a la inversa. Primer veurem com ho veu l'estudiant i com vosaltres a través d'aquests mètodes de qualificació. I després hi entrarem a veure com es configura tot això, d'acord? Bé, doncs d'entrada em posaré en rol estudiant. Veig la finestra més gran. D'acord? Imagineu que aquest estudiant entra al seu espai d'assignatura i vol realitzar la primera activitat. En accedir a veure la descripció, com que aquest professor ha habilitat el mètode d'avaluació avançat de guia, aquí l'estudiant pot veure quins seran els criteris que el professor farà servir per avaluar la seva activitat, d'acord? La guia d'avaluació, a diferència de la rúbrica, ens permet definir una sèrie de criteris amb una puntuació màxima per cadascun d'aquests criteris, d'acord? Llavors, d'aquesta manera, doncs, per exemple, el primer criteri és el criteri de reflexió i la descripció d'aquest és que la reflexió sigui clara, honesta, no? Aquesta és la descripció que nosaltres li mostrem a l'estudiant. Vale. I li estem informant que la qualificació màxima d'aquest ítem és de 4 punts. Val? Així tenim el d'extensió i el de transferència, d'acord? En aquest cas. Llavors, aquí l'estudiant té la informació d'amb quins criteris serà avaluat i pot fer la seva tramesa normal, no? Com ho faria en qualsevol altre tipus de tasca. Però trobem que aquesta informació dels criteris d'avaluació, de qualificació, són molt importants perquè l'estudiant pugui mesurar els seus esforços. Val? També dir-vos que, tot i que nosaltres posem aquests criteris d'avaluació, nosaltres podem decidir si els mostrem o no els mostrem, d'acord? Però nosaltres, per transparència, no? I una mica per facilitar també la tasca de l'estudiant, considerem molt adient que aquesta es presenti també a l'estudiant. Val? Així que l'estudiant entraria aquí, editaria la seva tramesa, no? Pujaria el seu document o faria el que li hem demanat i després nosaltres, ara sí, estic com a professor, entraríem a l'activitat 1 i aniríem a fer la qualificació com la fem normalment, no? Tant per qualificació com per visualitzar totes les trameses. Vale. Aquí, per exemple, tenim a l'alumne 1, que ens ha fet la tramesa, anem a qualificació i en aquesta pantalla de qualificació, com sempre, no? Se'ns mostra a la banda esquerra el PDF carregat amb l'activitat de l'estudiant i a mà dreta tenim aquest panell on normalment fem la qualificació, no? Doncs mireu, faré aquesta part més gran. Mireu, aquí se'ns ha carregat la guia d'avaluació. Veieu la guia d'avaluació on mostra el criteri, la descripció que hem mostrat a l'estudiant i, a més, una descripció que serveix al docent per apuntar-se petits detalls, no?, que és possible que siguin d'utilitat en el moment de l'avaluació. Aquest, com heu pogut veure, no es mostrava a l'estudiant. Llavors, aquí podríem fer el nostre comentari. Fins i tot podem guardar, en el moment de configuració, podem guardar comentaris freqüents, vale? I s'afegeixen així de fàcil. I aquí tenim l'apartat per fer la puntuació numèrica, val? La qualificació quantitativa. Aspectes que heu de saber respecte a la qualificació quantitativa i és que si voleu posar decimals no heu d'utilitzar la coma, sinó que heu d'utilitzar el punt. Val? De totes maneres, en el moment de desar, sempre us sortiria l'anunci avisant-vos que hi ha alguna cosa malament, no? Pues que sapigueu que això pot ser una d'aquestes coses, vale? Llavors, ficaríem els comentaris, podríem ficar la puntuació. Sempre hi ha d'haver una puntuació, no? Si és 0, per exemple, pues hem de posar 0, no la podem deixar buida. Ficaríem els diversos punts. Evidentment, no podem ficar una puntuació més gran de la màxima. I
també podem afegir un comentari de retroacció general, d'acord? Fins i tot també un pitch, d'acord? Aspectes sobre la guia. Al final de la guia podeu trobar aquests checks que simplement són els que ens permeten ocultar o mostrar una sèrie de descripcions, no? Dels criteris, per exemple. Aquest primer és que mostri la descripció del criteri a qui qualifica, que seria la segona descripció, no? Aquesta que us comentava, que nosaltres podem anotar aspectes pues, que d'anys anteriors ens han sigut d'utilitat per tal d'avaluar aquella part o similar, i podem decidir si volem que es mostri o que no es mostri, d'acord? Ara mateix ho hauríem ocultat. És simplement a mode de visualització, d'acord? I després també, de cara al criteri que és de l'estudiant, també el podríem ocultar, veieu, la primera línia ja s'ha ocultat, o la podem mostrar, d'acord? Nosaltres considerem que, evidentment, és millor que els hi mostrem, perquè potser pel simple nom de l'indicador doncs és possible que no li doni molta informació del que se li avaluarà, no? Llavors, bueno, molt bé, doncs això, podem fer un comentari general, podem ficar un fitxer si s'escau i desaríem els canvis. Ok, molt bé, ja s'ha desat la meva qualificació i aquí puc veure quina és la qualificació que li quedarà respecte a aquesta activitat al llibre de qualificacions, d'acord? Ara, un cop està avaluat, anem a veure com ho veu això l'estudiant. Mireu, carrego un altre cop. Vale, l'estudiant que havia fet la tramesa d'aquesta activitat 1, és cap baix, i aquí pot veure la seva retroacció. Pot veure cadascun dels criteris, els comentaris que li hem posat per criteri i la puntuació sobre la màxima. D'acord? Tots els comentaris, també el comentari general. Vale? I després, en cas que tinguéssim l'enllaç a les qualificacions, que com sabeu, a partir d'aquest curs acadèmic estava ocult i no es fa visible fins que vosaltres ho decidiu, si cliquéssim aquí també podríem veure la seva puntuació total, que seria aquesta. D'acord? Molt bé. Així és com funcionaria, d'acord? Com ho veu l'estudiant abans de fer la tramesa, com el professor avalua mitjançant aquest mètode d'avaluació i com després l'estudiant veu el feedback, veu aquest retorn. Val? Alguna pregunta fins aquí? De moment no, Tània, tot bé. Genial. Molt bé. Ara anem a veure com es configura la guia d'avaluació. Bé, tornem a l'assignatura. Molt bé. Imagineu, això es pot fer tant si l'activitat està creada com si encara no s'ha creat, d'acord? Són paràmetres de l'edició, o sigui, són aspectes de l'edició dels paràmetres, perdó, que, com ja sabeu, doncs es poden canviar en qualsevol moment, sempre i quan l'estudiant encara no hagi fet la seva tramesa, d'acord? Vale. Doncs anem a veure com es configuraria una guia d'avaluació. Entraríem dintre de l'activitat o en el moment de la creació, d'acord? I aniríem a l'edició dels paràmetres. Amago això. D'acord, aquí simplement ens hem de limitar a fer la descripció normal. També podem afegir aspectes d'avaluació, però l'apartat aquell on podíem veure els criteris no l'afegim manualment, sinó que s'activa i es mostra per defecte quan configurem aquesta guia d'avaluació, d'acord? O sigui que aquí a la descripció no caldria que l'afegíssiu, d'acord? Vale, si ens desplacem més cap a baix, anirem a l'apartat de qualificació i aquí ens pregunta quin és el mètode de qualificació que volem fer servir, d'acord? Per defecte, sempre ve el de qualificació senzilla, que seria el típic de que ens apareix el quadre de qualificació quantitativa i el quadre de retroacció qualitativa. I és a partir d'aquest desplegable on podem decidir si volem fer guia de qualificació o rúbrica. Anem a fer la guia de qualificació. Vale. Un cop canviat aquest simple paràmetre, ja podríem desar els canvis i visualitzar. Fins aquí no es fa encara l'edició d'aquesta guia. Val?
Un cop hem configurat aquest paràmetre, ara sí, aniríem un altre cop dintre de l'activitat, a la rodeta d'engranatge, i aniríem a defineix guia de qualificació. De fet, ens apareix sempre una icona, normalment és aquesta, per tant si és rúbrica com si és guia, d'acord? Però bueno, ja ens fa entendre que és algo nou. Vale. I aquí ja tenim l'espai per dissenyar la nostra guia. Val? Jo he preparat una d'exemple, una miqueta més gran. Vale. Jo havia preparat aquesta. A veure, que faig una miqueta més petit. Vale. Vale, i tindríem, primer de tot, fiquem un nom que sigui representatiu i que ens ajudi a recordar de quina activitat és aquesta guia, no? Pues podem ficar activitat 1. Hi ha algú que té el micro obert, sisplau, si el pot tancar? Molt bé, aquí podríem afegir una descripció, que aquesta descripció serà útil per nosaltres, els estudiants no la veuran, i és aquí on començarem a definir els criteris, d'acord? Tots aquests enllaços que veieu, o tots aquestes frases que veieu, són clicables, d'acord? Aquest seria per posar el nom, aquí la descripció, d'acord? Vale. Pues anem a ficar primer aquest. Definició del problema. Aquest seria el nom del criteri. Vale. Descripció per l'estudiant. Aquí li presentaria a l'estudiant la informació que necessita saber sobre aquest criteri. Cal que defineixis el problema, tal, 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 el que sigui. Val? La segona línia seria la descripció per a qui qualifica. Aquí podríem ficar aquestes anotacions, aquests tips, no? Que com a docents, que potser ja tenim experiència en anys anteriors, doncs posaríem, ojo, quan expliquen això, que normalment es deixen allò altre, tal. Són indicacions que podem decidir si l'estudiant les ha de veure o no, però que únicament ens ajuden a nosaltres com a docents a fer aquesta avaluació correctament, d'acord? I per últim tindríem la part de qualificació màxima. Recordeu que en la guia d'avaluació hem de donar com un rang d'avaluació i sempre únicament donem la puntuació més alta, no el rang més alt. Vale. Aquí havíem definit, per exemple, que aquesta activitat, com que la qualificació màxima de l'activitat són 10 punts, doncs hem repartit aquests 10 punts en aquests 5 criteris. D'acord? Doncs la puntuació màxima d'aquest primer serà de 2 punts. Vale. Molt bé, ja tinc el primer criteri. Afegeix un altre criteri. I així successivament, d'acord? Vaig una mica ràpid. Aquí afegeixo un altre. Vale. No cal que afegeixi una descripció per a qui qualifica. Val? Això no és necessari. 1,5. Recordeu, els decimals. Les solucions. Afegeix un criteri. Són 4 punts. Molt bé. Conclusions. I extensió. Conclusions, 2 punts. I extensió, 0,5, sí. Vale. Vale, de fet, si us comentava abans, no? Si hi ha qualsevol error en el sentit que heu posat com en comptes de punt per a separar decimals o que hi ha algun paràmetre que és necessari que hi hagi un valor, no? Per exemple, ara no hem afegit descripció per a l'estudiant ni descripció per a qui qualifica, si és necessari, en el moment de desar, Moodle ens informarà, no? El campus virtual ens apareixerà una alerta i ens dirà que falta quelcom. Vale. Bé, un cop hem definit els criteris que prèviament hem pensat i hem elaborat, aquí podem definir també els criteris freqüents. Aquell botonet que ens sortia sota de cada quadre de retroacció o de comentari, on podem afegir comentaris predefinits. Val? Per exemple, afegirem... Molt bé. Vale. Penseu que
penseu que si és una activitat, doncs això, no?, que porteu anys fent i tal, doncs sabeu que més o menys hi ha algun aspecte que queda a vegades coix o que hi ha alguna cosa que obliden força, no? Doncs podeu pensar en un missatge predefinit que després sempre podreu editar, d'acord? O sigui que no hi ha cap problema aquí, el missatge que vulgueu, d'acord? I després, per últim, abans de guardar, tenim aquí les opcions de guia de qualificació. Les opcions que ens permeten mostrar o ocultar aquests criteris i aquestes descripcions als estudiants, d'acord? Per defecte, sempre surten les dues marcades perquè, evidentment, pensem això, no?, en la transparència de mostrar-li a l'estudiant quins són els criteris pels quals s'ha avaluat i quina serà la puntuació màxima de cadascun d'ells, d'acord? Per això els dos estan marcats. D'acord? En el cas que vulgueu que els estudiants puguin veure els criteris però no la seva puntuació, desmarcaríem el segon, i en el cas que vulguem que no vulguem que vegi res, doncs desmarcaríem i ja està. D'acord? Però els deixarem mostrats. Vale. Podem deixar com a esborrany perquè hem oblidat alguna cosa i encara volem acabar de definir-la abans de que els estudiants la puguin veure, o la podem desar i fer-la efectiva directament. D'acord? Respecte a això de desar-ho com a esborrany perquè això, no? No voleu que els estudiants encara la vegin, i així, si la tasca en si està oculta, tranquils, perquè evidentment no podran veure res, d'acord? O sigui que la podríeu fer efectiva sense cap problema i després sempre podeu fer qualsevol edició posterior, val? Sempre i quan l'estudiant no hagi fet cap tramesa, vale? Molt bé, doncs desarem la guia i la farem efectiva. Genial! Mireu, ja tenim aquí la nostra guia d'avaluació amb el nom que li havíem donat i ens diu que ja està a punt per utilitzar. Val? Tenim aquí tots els indicadors i ens mostra les opcions de guia que hem seleccionat. En cas que vulguem fer cap canvi, aniríem a Edita, i en cas que la vulguem suprimir, a la paperera. Val? Un aspecte important que ha sortit algunes vegades respecte a les guies i rúbriques és que, així com, per exemple, amb les preguntes, tenim un banc de preguntes on trobem totes les preguntes, no tenim un banc de rúbriques o un banc de guies, d'acord? Llavors, aquestes guies i rúbriques van enllaçades a la pròpia activitat i, si fem una importació d'enguany a l'any que ve, aquesta rúbrica passarà junta amb aquesta activitat, d'acord? Això sí, val? Però per dir, no, és que aquest any estic fent aquesta activitat però faig una variant i vull canviar els criteris d'avaluació, no hi ha problema. Si dupliques aquella activitat, amb la duplicitat d'aquesta activitat també dupliques aquesta rúbrica i pots fer canvis, d'acord? Això sí, vale? Molt bé. I això, doncs en el cas que la vulguem eliminar, sempre anirem a l'activitat que la conté i l'eliminaríem, val? Molt bé, genial. Tornem a l'activitat. Vale. Ara, sempre que vulguem fer algun canvi, doncs sempre podríem anar a la rodeta d'engranatge, defineix guia de qualificació. Vale. I aquí entraríem un altre cop a la guia de qualificació que havíem elaborat i podem fer els canvis que considerem. Vale. I sempre podrem desar, etc. Vale. Aquesta seria la manera quan ja tenim superdecidit el que volem fer, com ho volem fer, no? Partint d'una guia que ja hem estat treballant, d'acord? Vale. Pot ser que feu una activitat de zero i vulgueu aprofitar una guia d'avaluació que ja teníeu d'una altra activitat. Com us avançava, podeu duplicar aquella activitat i amb aquesta duplicitat ja tindríeu aquesta guia, però potser la millor manera és fer-ho aprofitant guies que ja hagueu fet. Val? Per fer-ho, faré una petita trampa, tornaré a qualificació senzilla, a veure si m'ho deixa fer. Guia de qualificació... Vale, l'he de suprimir, cap problema. Suprimeixo aquesta prova que havíem fet. Vale? I mireu què passa. Quan jo entro per primera vegada aquí a l'edició de la guia, tinc dues opcions. Tinc l'opció de definir un formulari, que és evidentment el que hem fet, o
podem crear un formulari de qualificació a partir d'una plantilla que tinguem pues això, d'una altra activitat. Val? Totes les guies i rúbriques formen part de del perfil de la persona usuària i, per tant, totes aquelles guies i rúbriques que vosaltres hagueu creat aniran amb el vostre perfil. Vale? Això també és útil pues, per fer servir rúbriques en diverses assignatures. Val? A vegades ens ha passat que compartiu assignatura amb altres docents i han sigut ells, els altres professors, els que han creat aquestes guies o rúbriques. No? I llavors plantegeu el dubte de i com puc recuperar aquelles rúbriques i guies que havia fet servir l'altre professor, que jo he fet servir per avaluar, però que com que no soc l'autora, pues no venen amb mi, no? No estan associades al meu perfil. Doncs el que podríem fer és, amb permís sempre de l'altre professor, podríem fer una importació d'aquella activitat i amb aquesta importació vindria també aquesta rúbrica, d'acord? Però, bueno, en qualsevol cas, que sapigueu que les rúbriques i guies s'associen al perfil d'usuari, d'acord? Aquesta és l'opció que hem fet ara, que ha sigut definir un formulari des de zero, però anem a veure com podríem recuperar una guia d'avaluació feta anteriorment, d'acord? Donaríem aquest botó i aquí inclouríem tots els formularis. Si me'n recordo del nom, la puc buscar per nom i cercar. Doncs mireu, a mi m'ha trobat aquestes rúbriques, aquestes guies, perdoneu, que havia fet servir en una... I al final d'aquest, us hi utilitzar. Doncs perfecte, utilitzo aquesta com a formulari, com a plantilla, i li dic continua. Molt bé, me l'ha adoptat, me l'ha agafat, val? I el bo és que jo ara mateix podria fer una edició d'aquesta guia que he recuperat d'una altra activitat, però no em carregaria l'original, d'acord? Estic ja treballant sobre una còpia. Llavors aquesta la puc canviar, la puc tornar a editar, d'acord? Alguna pregunta fins aquí? No, tot bé, Tània. Genial, sí. Molt bé. Doncs fins aquí seria la guia d'avaluació, d'acord? El sistema de la rúbrica és molt, molt semblant, ara veureu. Únicament hi ha algunes opcions més per mostrar i ocultar diversos aspectes, però el funcionament és molt, molt similar. Val? Tornem a l'aula. Salir. Vale. I farem com abans. Primer us mostraré com ho veu l'estudiant abans de fer la seva tramesa. Guardem això. Vale. L'estudiant accedeix a l'aula virtual, entra a l'activitat 2 i aquí trobaria la descripció de l'activitat, com abans. Tota descripció, tal, tal, tal. I aquí l'estat de la seva tramesa. En aquest cas ja ha tramès alguna activitat i aquí els criteris de qualificació pot veure tota la rúbrica amb la que serà avaluat. Com podeu veure, a diferència de la guia, la rúbrica ens permet establir una sèrie de nivells per a cada criteri. No sé si vau poder participar en el webinari que van fer Mercè Gisbert i José Luis Lázaro respecte a l'elaboració de rúbriques i l'ús de rúbriques per a l'avaluació. Però bé, la definició teòrica no hi entrarem, no? Però seria resumidament això, definir criteris d'avaluació que tenen diversos nivells d'assoliment. Val? Per cadascun d'aquests nivells, nosaltres podem donar una puntuació. Val? Molt bé, doncs aquí l'estudiant sap que per treure un aprovat doncs ha de tindre el problema ben definit. Ha de buscar informació rellevant o una mica rellevant. L'extensió ha d'ajustar-se suficient. No? Pues una mica ja pot controlar els seus esforços, com si diguéssim. Vale? Molt bé, l'estudiant aquí ja ha fet la tramesa de la seva activitat i ara anem a veure com ho veu el professor en el moment de fer l'avaluació. Vale? Tornem a fer petit. Vale. Molt bé, ara estic com a profe. Entraria en l'activitat número 2. Visualitza totes les tramesas, com abans.
Vaig a buscar l'estudiant i qualificació. Molt bé. Com abans, no? A l'esquerra sempre s'encarrega el treball de l'estudiant, també me'l puc descarregar en el cas de ser un arxiu i vaig a fer més gran aquest apartat. Vale. En el moment de la qualificació m'apareix la rúbrica i els diversos nivells d'assoliment o de compliment de criteris. D'acord? I al final de cadascuna de les fileres també tinc un espai que puc fer més gran o més petit, més extens o menys, afegint comentaris de retroacció d'aquell criteri específicament. D'acord? Per avaluar, molt fàcil, només he de fer clic damunt del criteri que vull seleccionar. Evidentment, només puc seleccionar un criteri per filera. Si clico un altre, canvia automàticament, veieu? I el criteri que deixo marcat és el que surt així resaltat en color verd, d'acord? Si volgués fer cap canvi, deixar algun criteri sense cap selecció, he de clicar damunt del criteri que havia marcat i es quedaria en blanc. Vale? Un altre cop. Sí? Molt bé. Molt bé, doncs seria així de fàcil. Jo vaig fent els comentaris. Molt bé. Aquí, a diferència de la guia, no tenim els missatges predefinits. És una diferència. I d'aquesta manera acabaríem seleccionant tots els punts. Val? Un aspecte que soleu preguntar respecte a com repartir les puntuacions en les guies, en les rúbriques. Bé, com sabeu, podem establir una nota màxima de l'activitat, vale? En aquest cas de 10, i després els criteris, bé, els podem repartir en base a aquests 10 punts, perquè a nosaltres ens ajuda per repartir i que pensem que a l'estudiant també li serà més fàcil, o podem establir diversos nivells i després ja el Moodle ja s'encarrega de fer les conversions en base a la puntuació màxima que nosaltres hem donat a l'activitat. D'acord? O sigui que en aquest cas, per exemple, tenim 1, 2, 3, 4, 5 criteris. La nota màxima és 3. Aquí la puntuació màxima seria de 15 punts. Però, evidentment, a l'estudiant, els 15 punts se li representaran com un 10 al llibre de qualificacions, a la nota d'aquesta activitat. D'acord? Per exemple, us ho mostraré així. D'acord? Si ara fem des dels canvis, al final de la rúbrica ens diu 10, no ens diu 15 punts, d'acord? Ell ja s'encarrega de fer les conversions de manera correcta, d'acord? Un altre aspecte també que veurem en el moment de la configuració, però que us avanço, és que aquí aquesta rúbrica és molt uniforme, és molt simètrica, no? Tots els indicadors tenen els mateixos valors de punts per nivell i tots els criteris tenen 4 nivells, no? Però ja veureu en el moment de configuració que això pot ser molt variat, vale? Molt bé. Aquí també, com sempre, podríem afegir un comentari de retroacció i desar els canvis. Una altra cosa que m'amoïna bastant és que, ui, acabo de desar els canvis, potser ja l'he notificat a l'estudiant, això potser ha de ser el que menys ens preocupi, però ja he fet la qualificació i ara m'he adonat que aquest criteri el vull canviar de nivell, no? Doncs cap problema, ho podem deseleccionar. Ara ens apareix en color vermell perquè ja havia sigut una nota que s'havia publicat, diguéssim, i marquem l'altre criteri que vulguem, val? Desem els canvis i automàticament això s'actualitza i queda tot en color verd com abans, val? Molt bé, ja s'ha actualitzat la nota també. Vale. En aquest cas, també en mode d'anecdòtic, no? En aquest cas aquesta assignatura era per grups. Teníem definida que un membre del grup havia de fer la tramesa i, com ja sabeu, la tasca que tramet un membre del grup també es duplica, es replica a la resta de membres d'aquell grup. I també podem decidir si volem que la qualificació també sigui per a tots els membres del grup igual, no? Però d'igual manera que decidim
que tots els estudiants han de tenir la mateixa nota, aquí també podem decidir si no volem aplicar la mateixa qualificació a tots els estudiants, d'acord? Aquest desplegable d'aquí. Simplement a mode d'apunt, val? Que la rúbrica, tant la rúbrica com la guia, també poden fer-se servir per a avaluar treballs en grup sense problemes, val? Molt bé, seríem els canvis. I ja tindríem la qualificació feta. Anem a veure ara, com abans, com ho veu l'estudiant. Un cop està avaluat. Torno cap aquí. Molt bé. Tornem-hi. L'estudiant entra en campus virtual, va a la segona activitat i veu que ja està qualificada. Molt bé. Aquí encara li apareixen els criteris d'avaluació i al final la retroacció. Com podeu veure, ressaltat en color verd, pot veure de cada criteri quina és la seva puntuació, pot veure els comentaris que s'han afegit, la puntuació que li queda respecte a la nota màxima de l'activitat, no de la puntuació màxima de la rúbrica, i també el comentari de retroacció general que l'haguem fet. Vale? Molt bé. Genial. Ja hem vist com veu la rúbrica l'estudiant abans de fer la tramesa, com el professor pot avaluar a través de la rúbrica i com l'estudiant pot veure la retroacció de la seva activitat mitjançant l'avaluació amb rúbrica. Vale? Anem ara a veure com configurem una rúbrica en alguna de les nostres activitats. El funcionament, ja us dic, és exactament el mateix que en el cas anterior, però ara us ensenyaré una altra manera d'arribar, d'acord? Que així també la sabeu. Bé, estaríem... Perdó, ara he de canviar a professor, perdoneu. Vale, ara sí, com a professor ja tinc l'edició activada, aniré a aquesta activitat que ja la tenia creada i configuraré aquí una rúbrica. Aniré a la rodeta d'engranatge i abans el que hem fet ha sigut anar a editar paràmetres, a qualificació i allí hem seleccionat el desplegable quin tipus de mètode d'avaluació volem, no? Si volíem la guia o la rúbrica. Però en aquest cas ens saltarem aquest pas intermedi i anirem directament a aquest apartat, qualificació avançada. Si fem clic, ens porta a aquesta pantalla on al desplegable podem seleccionar quin mètode d'avaluació volem fer servir. Val? Abans hem fet guia, ara farem rúbrica. Per defecte ja veieu que apareix la qualificació senzilla, que és la de sempre. Val? Molt bé, cliquem a rúbrica i aquí ens apareix de nou el que hem vist amb la guia. Podem definir un formulari des de zero, que abans hem entrat directament en aquesta opció, després hi hem tornat, però directament hem entrat en aquesta, o podem crear una rúbrica a partir d'una plantilla. Vale? Molt bé. Anem a definir-la des de zero i així veiem com definim cada nivell, etc. Vale. Molt bé. Aquí de nou posarem el nom que nosaltres li vulguem donar a aquesta rúbrica. Podem afegir també una descripció i aquí ja podem començar a introduir cadascun dels criteris. Com abans, jo m'he preparat un model. D'acord? Això sí que és cert que cadascú ha de treballar una miqueta amb les coses que vulgui avaluar i així. No és fàcil elaborar una rúbrica, però també hem d'aprendre. I anirem definint cadascun dels criteris. Molt bé. El primer... Veieu? És força fàcil perquè només és clicar a sobre i editar. D'acord? Faré només aquest exemple perquè ho podeu veure. Nivell 1. Nivell 2. Si necessito més nivells, els afegeixo sense problema. Vale. Molt bé. Fins aquí tindria afegits els nivells del primer criteri. Val? Per defecte ja heu vist que els punts apareixen de 0
d'un en un, no? Anar pujant d'un en un, però nosaltres els podem editar també en qualsevol moment. Val? Recordeu que per posar decimals és important que posem el punt. Val? Comentar-vos que és possible, com en el cas de la guia, no? Que cadascun dels criteris tingui una puntuació màxima diferent. Val? El que és important a la guia és que els hi donem a cada nivell una determinada puntuació, que no té per què ser escalada, no? Que, per exemple, si aquests són dos punts de total, pues el màxim, evidentment, ha de ser dos, però el mínim pot ser zero, l'1 pot ser un punt i el 2 pot ser un punt i mig, no? I que la diferència entre el 0 i l'1, en comptes de ser de 0,5, és d'un punt sencer, no? No sé si m'explico, però la idea és que vosaltres decidiu quina puntuació ha de tindre cadascun dels nivells per criteri, val? No ha de ser, pues això, múltiple, diguéssim, no? Val. Doncs així quedaria, per exemple, aquest criteri, o el canviem, no? Per seguir una mica la línia de que havíem posat aquí, de dos punts. Aquí posarem 1,5 i aquí un punt. Ja m'està bé, ja m'agradeix. Molt bé. Quan ja tenim el primer, el podem duplicar, que això és una opció que està bé, i després editem tots els nivells, o afegim un criteri nou. Vale? Molt bé. Així aniríem afegint cadascun dels criteris. Si no volem aportar una definició a cadascun dels nivells, no el podem deixar buit, sempre hem de deixar algun caràcter a dins. No sé si ja, només amb l'espai ja queda, ja és correcte, ja me'l prenc com a correcte, farem la prova ara, vale? I així anirem més ràpid. Així. Ui. Vale. Aquí també. A veure si me l'agafa, vale? Bé, així aniríem introduint tots els paràmetres. També us comentava que aquí aquesta rúbrica també té pinta de ser molt uniforme, no? Cada indicador té 4 nivells, amb un nivell 0, però és possible que nosaltres decidim que hi ha d'haver un criteri, com per exemple el d'extensió, que sigui una mica dicotòmic, no? O sí o no, o s'ajusta i li dono un 0,5, o no s'ajusta i li dono 0 punts, no? Molt bé, doncs ficaríem aquest d'extensió perquè veieu com queda. I em deixo el de 0 punts, aquest nivell no el vull, aquest tampoc, i aquest diví 0,5. Molt bé, doncs, com podeu veure, es pot fer sense més dificultat que aquesta. Aquí li ficaré espais, a veure si me'ls agafa. I quan ja tenim configurats els diversos criteris i els nivells, també puc revisar les opcions que tinc per mostrar o ocultar. No? La primera opció que tenim és com volem ordenar els nivells. Normalment sempre és creixent, de 0 al màxim, però també les podem posar a l'inrevés, de manera decreixent. Després tenim indicadors com calcular la qualificació basada en la rúbrica amb una qualificació menys mínima de 0. Aquesta ja per defecte ve marcada perquè a més és la que té la lògica, no? El nivell més baix que sigui de 0. L'altra edició del webinar que vam fer, vam provar, perquè que sapigueu que nosaltres també anem aprenent una miqueta sobre la marxa, llavors aquí vam provar de posar una puntuació mínima de 1 i que fos automàticament el model que ens fes la transformació, que sapigueu que no funciona, que realment si volem que el valor mínim sigui 0 no costa res, el posem, nivell 0, val? Llavors aquest paràmetre quedaria marcat sí o sí. Permet als usuaris previsualitzar la rúbrica, en cas contrari sols es mostra després de qualificar, no? Quan nosaltres ja hem marcat els criteris amb les diverses puntuacions i ja ho volem mostrar en aquell moment als estudiants, no? També per transparència i per facilitar que l'estudiant pugui orientar una mica els seus esforços, nosaltres proposem que els hi mostreu, que els hi deixeu fer aquesta previsualització de la rúbrica abans de fer l'enviament de la tasca. Val? També
els aspectes de mostrar o no mostrar la descripció de la rúbrica durant l'avaluació, que això ens afecta només a nosaltres com a docents, també als alumnes. També tenim l'opció de mostrar o ocultar les puntuacions de cada nivell, encara quan no s'ha qualificat o quan ja s'ha qualificat. També aquest paràmetre, que és el que ens permet afegir un comentari de text al final de cadascun dels criteris, com hem pogut veure abans. Si no ens interessa fer comentaris a cada criteri, aquest check el podem treure. I també el fet de mostrar o no aquestes anotacions als estudiants un cop s'han detectat els canvis en el moment de l'avaluació. D'acord? Crec que per defecte, si els deixeu tots, no hi ha cap tipus de problema i és això, no? És transparent, deixem que l'estudiant pugui veure com serà avaluat i amb quins criteris i amb quines puntuacions. Val? I també, com en el cas anterior, el podem desar com a esborrany per editar-lo en un altre moment o el desem la rúbrica ja i la fem efectiva. Val? Com mireu, la definició del nivell no pot estar buida, eh? Ja m'ho ha dit, m'ha sortit la indicació, que sapigueu que l'espai no serveix, ha d'haver algun contingut més. Doncs posarem puntets. Vale, molt bé, a veure si ara sí. Molt bé, ara sí, veieu? Em deixa fer una previsualització d'aquesta rúbrica, em mostra tots els paràmetres que he marcat sobre les opcions i, en qualsevol cas, si he de fer qualsevol canvi, sempre ho puc editar a posteriori. ¿Vale? Molt bé. Imagineu que ara voleu fer algun canvi, no? Ja hem sortit d'aquella pantalla. Només recordar-vos com podríem accedir. Accediríem des d'aquí, definir rúbrica, on surt l'icona i tornaríem a estar a la pantalla d'edició. D'acord? Molt bé. Doncs, en principi, això seria tot respecte als mètodes avançats de qualificació. Recordem la guia d'avaluació i la rúbrica. No sé si teniu alguna pregunta referent a la rúbrica fins aquí. Tot bé, Tània. Genial. Únicament comentar-vos, no, alguns aspectes diferencials entre una i l'altra. La guia d'avaluació ens permet establir una nota màxima per criteri i no necessàriament hem de posar nivells, no? Els nivells podrien ser interns, no?, de cada docent. I després tenim la rúbrica que necessàriament hem de plantejar o hem de definir aquests nivells per cadascun dels criteris. D'acord? I respecte a la configuració, ja heu vist que és molt simple. Totes dues s'assemblen força. I res més, com sempre teniu a l'espai de Webinari Stack l'enquesta de satisfacció. Esperem que us hagi sigut útil aquesta formació i ja suposo que ens veurem el curs que ve. Moltes gràcies per la vostra assistència i si teniu cap dubte, doncs ara és el moment, podeu escriure pel xat o podeu obrir els vostres micros, d'acord? Gràcies. Tania, una pregunta. Hola, Susana. Hola. Esta clase está grabada, es que yo me he incorporado un poco tarde. Sí, sí. Vale. Registrar. ¿Puedo verla entera? Sí, després, perdona, sí, ho he dit al principi, Susana, aquesta sessió ha estat enregistrada i la penjarem el més aviat possible a l'espai de Webinari Stack, allí on teniu tota la informació referent als altres webinaris que hem fet fins ara. Ara la comparteixo, Tània, també l'enllaç directe als 17 webinaris materials. Genial. Perquè allí també teniu els enllaços directes a la documentació, perquè a banda de l'enregistrament del webinari també tingueu petits videotutorials més específics, no?, d'alguns punts dels aspectes que hem vist avui, no? Pues, per exemple, primer, com crear la guia o aspectes importants a tenir en compte en el moment de fer la configuració. D'acord? Vale, o sigui que d'aquí uns dies estarà punxat el vídeo. Sí, sortit. Jo crec que en un parell de dies potser estarà. Pues Susana, tens l'enllaç al xat si vols mirar els que hi ha altres, vale? Vale, gràcies. Moltíssimes gràcies.
A vosaltres. Bé, doncs, si no tenim més preguntes, moltes gràcies a tots per assistir a aquest darrer webinari. Que passeu molt bon estiu i que carregueu molt les piles per l'any que ve. D'acord? Estem aquí per ajudar-vos i si necessiteu qualsevol cosa ja sabeu que ens podeu trobar a l'adreça de suport.campusvirtual@urb.cat.